Els i les joves sindicalistes, els treballadors i les treballadores compromesos amb els nostres companys i companyes, estem convençuts de l'èxit de la vaga general del 29 de març, perquè és una vaga contra la reforma laboral, però també ha de ser una vaga social. No pot ser d'una altra manera amb la situació que estem patint en aquest país, amb aquestes dades d'atur entre els joves, que és de gairebé el 50%, i amb aquests 5 milions d'aturats que comentàvem abans. Perquè ens hi juguem molt. S'estan venent el tema de l'emprenedoria com que és la solució al país. La solució al país és una bona política industrial i una bona política de formació, sobretot la formació professional, i no l'emprenedoria, que bàsicament és buscar-te la vida. Diu, tu tens una idea, tu tens una formació, busques la vida, pagues els teus impostos com un autònom, molts fals autònoms. Un contracte d'emprenedor que poden fer fora durant el primer any, que tens un contracte en un període de prova. A mi això em sembla una vergonya i una falta de respecte cap als professionals i cap als joves que han estat dedicant-se a la seva formació, estudiant moltes vegades formació professional o estudiant carreres universitàries amb idiomes que l'últim dia et puguin dir, mira, no has passat el període de prova. I amb una mà darrere marxes en busca d'una altra feina. Això és precaritzar el mercat laboral juvenil. Perquè si poden modificar el salari, poden modificar l'horari, les teves vacances i tot, des de sense gairebé donar explicacions a ningú, doncs això em sembla que és una... Està clar que aquesta reforma no crea un empleo i no crea un empleo de qualitat. No crea una ocupación. El problema no viene de crear, de recortar derechos y derechos sociales, derechos laborales. Eso no te crea un empleo y no te crea una ocupación estable. Al revés, los pocos derechos que se tienen o que en su día se ganaron, se pierden en el camino y no se pierden a costa de crear empleo.